Avui ens visita al Notícies Vespre el regidor d'Empresa i Ocupació de l'Ajuntament de Reus, Carles Prats. Senyor Prats, què tal? Molt bona tarda i gràcies per ser amb nosaltres. Molt bona tarda. Primer de tot, una primera reflexió al voltant d'aquesta pròrroga dels ERTOs, almenys fins al 31 de gener. No sé si això pot donar una mica d'aire també a les empreses de la ciutat i del territori. Sí, que de fet aquesta és una petició constant, no? Sí que és cert que voldrien veure una mica més enllà, perquè aquestes pròrrogues successives donen certa intranquil·litat, i també és cert que, com dèieu, els titulars ha arribat molt just, no? I això segurament alguna empresa ja ens ha comunicat que ha pres decisions davant de la possibilitat que això no sortissin, tot i que sabíem d'alguna manera, que, o creiem d'alguna manera, que la pròrroga existiria. Una pròrroga que arriba tard, diuen les empreses que pot arribar també de forma espessa i confusa. No sé si, en aquest cas, l'amalgama jurídic també pot complicar la supervivència d'algunes empreses. Sí, això també ens ho estan dient una mica. Moltes de les empreses ja tenen els seus departaments que ho interpreten. Nosaltres avui encara no hem tingut temps d'aprofundir, però les pròpies gestories, que també fan molt de treball, no? d'assessorament i de presentació de la informació per acollir-se, els està costant molt. I també ens costa que una part de l'endarreriment no sempre és de la pròpia administració de l'Estat, que sí que és cert, però també una mica és el col·lapse que hi ha hagut en determinats despatxos de gestories. Avui a vostè, regidor, l'hem convidat per aquesta línia d'ajuts de l'Ajuntament de Reus, subvencions directes per a empresaris, en dues línies, una d'elles per a aquelles empreses que es van veure afectades per la pandèmia, que van haver de baixar persiana, i en l'altra per a empreses que van haver d'adaptar el seu negoci. En parlàvem molt durant el confinament amb els empresaris, ens deien que aquestes subvencions eren necessàries. En cap cas, però, s'esperava que arribessin des de l'Ajuntament, es preveien que arribessin des de l'Estat. Ha hagut de reaccionar l'Ajuntament perquè l'administració central no ha fet els deures? Nosaltres creiem que sí. De fet, els ajuntaments tenim una sèrie de recursos molt limitats. Aquí es va fer un esforç col·lectiu, no només de l'Ajuntament, sinó de les renúncies de moltes activitats o accions que s'havien de fer. D'acord també amb els agents econòmics que vam poder parlar, econòmics i socials, bueno, jo crec que vam saber configurar un pla de reactivació que a hores d'ara, avui mateix, encara ens felicitaven comparat amb altres municipis. Crec que Reus va reaccionar d'una manera molt ràpida, i el fet de fer-ho consensuada, doncs, crec que també li dona un valor especial. Són 400.000 euros ampliables a 500.000. N'hi haurà suficient, regidor? Bé, en teoria, ara el que hem fet és la convocatòria de dues línies, com deies, una de 300.000 euros, que era per empreses que la seva facturació ho hagués decaigut en el segon trimestre d'aquest any en comparació al segon trimestre de l'any passat, més d'un 50%, que hi ha caigut la facturació més d'un 50%, per pimes fins a 10 treballadors. Aquí, avui, fins poc temps abans d'entrar aquí, teníem 188, he portat aquí la dada per no equivocar-me, 188 sol·licituds, que després s'han de resoldre, que no hi hagi alguna. Com això acaba el divendres, que és dia 2, que és la primera data per acollir-se, aquí creiem que més o menys haurem complert les 200 sol·licituds, a 1.500 euros, aquesta seria la línia de 300.000. Per l'altra banda, hi havia la línia de 100.000 euros, que era per aquelles empreses, comerços o despatxos, que haguessin fet algun tipus d'inversió per adaptar-se a les noves condicions degut als temes de protecció sanitàries. Aquí sí que realment les sol·licituds són més baixes. Estem parlant al voltant en aquests moments de 37, quan aquí també preveien que poguessin arribar unes 200. Aquesta ja igual ens l'haurem de replantejar en una segona fase, potser els requisits que vam demanar, que és que fessin una inversió mínima de 500 euros amb una subvenció màxima de 400, donant el 80%. Bueno, aquesta potser veurem si podem amb una segona convocatòria, decidir fer-ho d'una altra manera, baixar alguna de les... Perquè, realment, l'Ajuntament el que tenim és voluntat que aquells calés, aquells diners que hem tret dels pressupostos ordinaris,
tornin a la ciutat d'alguna manera, sigui a través de les empreses, dels autònoms, doncs d'alguna manera estem obligats a que això sigui així. Després, pel que em parlaves, hi ha l'altra possibilitat d'arribar als 500.000 euros, que seria una altra línia de 100.000 més. En aquests moments estem treballant i estudiant la possibilitat de que puguem preveure una nova convocatòria, però volem veure si la dirigim a sectors que hagin estat encara més afectats, no? I això encara està en fase d'estudi i avui no m'atreviria a dir com pot concloure. No? Sí, com sigui, els diners hi són, no? El calaix està els diners per... hi són, estan ja... I precisament estem buscant la manera de que això es pugui donar, no? Hi ha una altra línia, si em permets, que també era diferent, que ja la teníem, però la vam modificar aquest any pel pla de reactivació, que era les subvencions a empreses i emprenedors. Aquí, en teoria, estàvem preveient 30 empreses, 30 emprenedors o empreses que ho haguessin creat un nou negoci, ho haguessin fet inversions superiors a 10.000 euros, o que ho haguessin invertit en la compra d'un negoci. Aquí, pràcticament, hi ha les 30 empreses ja les tenim cobertes. Una darrera qüestió, molt ràpidament, perquè estem molt fora de temps i m'ho diuen des de realització. Què li diuen les empreses quan s'acosten a vostè? Quines són ara mateix les preocupacions més evidents i més fefaents de les empreses, dels empresaris de la ciutat? Bé, una, lògicament, les mesures de restricció, això els crea molta incertesa en els sectors de restauració i comerç, això està preocupant molt. Sabem que el tema de l'oci nocturn també hem parlat i estan força preocupats perquè aquests porten pràcticament no han pogut treballar ni un mes des de que es va iniciar el tema de la pandèmia, i llavors això també hi ha força preocupació. Diguéssim que el que és el sector més industrial, aquí les preocupacions són menors, alguns inclús s'han animat perquè les previsions, les caigudes, on hi ha hagut caigudes, les caigudes han sigut molt, molt, molt fluixes. Està molt centrat en el sector comerç, restauració, el sector cultura, el sector consultors, no? Vull dir que hi ha el sector de la comunicació, vull dir que són sectors que aquí sí que ens fan arribar que estan preocupats i que la durada de les mesures restrictives pues, preocupen. I realment és un tema que hem d'abordar com a Ajuntament. Carles Prat, regidor d'Empresa i Ocupació de l'Ajuntament de Reus, moltes gràcies per ser amb nosaltres avui. A vosaltres. Que vagi molt bé. Gràcies.